Iniciem este recorregut per les falles de Llíria amb el primer premi. La falla Plaça Pedralba planta un monument de grans dimensions, però molt cuidat en els detalls. Dos trobadors ens conviden a endinsar-nos en el món de la filigrana, amb escenes en els baixos que ens transporten a diferents moments i cultures. El segon premi és per a un altre gran monument. La lluna de la falla Plaça Major és la figura central d'un remat estilitzat i amb un punt de risc. L'embruix de la lluna encisa la societat que no para de cometre bogeries. La falla L'Alt Pelic presenta un monument colorista i amb una estètica més moderna que li ha valgut el tercer premi. Tot coronat per un arlequí que serveix com a remat del conjunt. Seguix la crisi? Ixa és la pregunta que intenta respondre el monument de l'Avinguda dels Furs. Baix uns trompeters analitzen els problemes de la crisi, amb un ninot molt especial, un faraó representat pel president de la comissió en el seu 20 aniversari. El quin premi ha sigut per a la falla Pla de l'Arc. Uns dofins ens acosten els problemes de la contaminació i les seues conseqüències. I per últim, la falla El Fum ha plantat una falla coronada per un espantapardals rodejat pels mals de la societat que ens envolten.